Gràcies, bona nit. Moltíssimes gràcies a la Coral, que ja sou repetidors i sempre que us demanem ràpidament diuen que sí. Per tant, moltíssimes gràcies per ser-hi, per col·laborar, i gràcies a també a tothom que cada divendres, malgrat tot, malgrat el fred, malgrat l'hivern, malgrat els ànims que van una miqueta amunt i avall, doncs continuem estant aquí. Sempre hem dit que ens agrada mantenir aquesta activitat perquè no vivim, ja fa molt de temps que no vivim en una situació de normalitat i que, per tant, encara que sigui un acte com aquest, ens sembla que val la pena mantenir-ho perquè, com a mínim, fem entendre i donem a entendre que no estem en una situació normal i que estem reclamant coses perquè el que passa no és normal. Avui també, ara estàvem mirant, hi ha moltes notícies d'Europa que venen, que van, canvis, el Parlament diu una cosa i els ànims ens van una miqueta amunt i avall, però una miqueta avui, de fet havíem, i ens sembla que encara és vàlid, una miqueta fer una breu reflexió sobre la necessitat, no? I que es veu una miqueta la importància de totes les persones que estan a l'exili, sobretot encapçalades, jo penso a nivell de lideratge probablement, el president Puigdemont, però també tots els consellers Puig, conseller Comín, consellera Clara Ponsatí a Escòcia, consellera Serret, etc. No? Hi ha hagut moments en què semblava que si presó, que si exili, perquè i certa pugna, i no té cap sentit aquesta pugna, no? I l'enyorada Marta Rovira sempre diu que presó s'explica amb l'exili i l'exili s'explica amb la presó, i que són dues cares de la mateixa moneda, i queda molt palès que malgrat tot, i malgrat el revés del Parlament Europeu de fa poca estona, malgrat això, totes les persones que estan a l'exili estan donant una veu a nivell internacional que ens ajuda a fer passos que esperem no s'acabin sent importants, malgrat que fem passos endavant i passos endarrere. Per tant, volíem reivindicar això, aquesta necessitat d'aquestes persones de la tasca que fan a l'exili i fer aquesta reflexió a nivell de la necessitat de presó i exili, que s'expliquen entre ells mateixos i que es potencien entre ells mateixos. Comentar també a nivell informatiu que havien sortit també en llibertat sota fiança, en aquest cas, les dues últimes persones membres de CDR que van ser detinguts el 23 de setembre. Per tant, 23 de setembre, octubre, novembre, desembre, ja portaven 3 mesos ja privats de llibertat, que això no els hi torna a ningú. Han pogut sortir en llibertat sota fiança gràcies a la Caixa de Solidaritat, Alerta Solidària. Per tant, també reivindicar la necessitat de mantenir els actes i que, malgrat tot, puguem omplir aquestes caixes de solidaritat per aquestes causes, tot i que això, la llibertat no es paga amb cap diner. És difícil dir massa cosa més, perquè tots tenim una mica el cap fet un garbuix, però bé, agrair-vos que siguem aquí, que compartim aquest moment, que fem presència, que no vivim normalitat, perquè la normalitat no hi és. Esperar que el dilluns, que hi ha sessió a Estrasburg, sí que el president Puigdemont i el conseller Comín hi seran, i per tant esperar que puguin fer molt de pedra a la sabata per tal que les coses puguin continuar canviant en aquesta batalla política que tenim a Europa, també amb la resta d'eurodiputats, amb la Diana Riba, la dona d'en Raül Romeva, també que està lluitant d'una manera molt ferma, encoratjar-los i des d'aquí també continuar-nos encoratjant a tots plegats. I per la meva part em sembla que res més, deixar-vos amb la Coral Laetari, i sobretot moltíssimes gràcies. I entremig l'Edu també farà lectura d'un article d'en Carod Rovira, si no recordo malament, que també ens ha semblat interessant. Gràcies i endavant, Coral. Merci.